Estem a l'Obaga de Casa Saies, tota aquesta zona, al Bages. Veieu allà baix de tot? Montserrat. Diuen que en temps dels maquis hi va haver un jutge per aquesta zona que volia prendre's curiosament la justícia pel seu propi cantó, sense fer cas de les lleis, i volent agafar a un parell amb l'excusa que eren maquis per poder-los castigar, va cridar uns sometents, els van anar a buscar i els van voler portar en aquells pobres malfactors que només robaven gallines, en aquell turó d'allà. Per què? Doncs perquè sota hi ha un avenc molt profund i els volien tirar des del capdamunt i fer-ne net. Què va succeir, però? Que es veu que es van maltractar tant durant el camí que se'ls hi van morir aquí mateix i els van deixar tiradíssims sota unes alzines. I és que per aquestes terres passen moltes coses. La gent pot caure de molts llocs, per exemple, de la roca picarda que tenim aquí darrere mateix. Si voleu saber què va passar arran d'una mort a la roca picarda, haureu de veure el capítol de Patrimoni de Llegenda de la Vall del Flequer.